En el moment en què vam guanyar el Premi Rossend Muntaner l'any passat, va ser una sorpresa molt bona per tot l'equip de l'ADF. Un dels principals reptes que teníem tots plegats és que l'ADF de Lluçanès és una ADF molt gran i el que havíem de fer és posar-nos d'acord amb totes les parts implicades en aquest projecte, que no són poques. No? El Consorci de Lluçanès, conjuntament amb l'Associació de Propietaris Forestals, s'ha convidat a participar a l'ADF de Lluçanès en l'elaboració de diferents projectes, tipus els de videovigilància o, sobretot, el de boscos de pastura, que és el que estem impulsant des d'aquí al Consorci ja fa una sèrie de temps. El principal repte pel que fa al projecte de boscos de pastura és aconseguir que hi hagi com més acords de pastura, millor, perquè això significa que hi haurà més espais pasturats en el sotabosc i, a la vegada, doncs, un manteniment del sotabosc per a la prevenció d'incendis. Dintre del projecte Lluçanès 360, després de diverses reunions i de deliberacions, aquest és una mica el resultat del projecte que portem a terme conjuntament. Tracta d'un dipòsit de 60.000 litres amb un abeurador per abeuratge de bestiar. Per una banda, el bestiar es pot abeurar en el que seria aquest abeurador que podeu veure, i el que vindria a ser el dipòsit ens serveix per tema d'extinció d'incendis d'aquí de la comarca. Aquest muntatge d'aquestes càmeres forma part del projecte Lluçanès 360 graus i és un sistema muntat per facilitar la vida als voluntaris que treballen en ADFs i qualsevol voluntari del territori per poder fomentar la vigilància forestal. Un dels grans avantatges d'aquest sistema que s'ha impulsat és que el que permet qualsevol ciutadà que es pugui connectar i pot fer-ho mitjançant internet, amb qualsevol dispositiu mòbil, qualsevol tablet, qualsevol ordinador i des de qualsevol punt del món. Sí, la veritat és que després de guanyar fa gràcia i et dona motivació de tornar-hi a participar, perquè veus que, bueno, que es pot arribar a aconseguir. A vegades sembla molt difícil perquè d'ADFs n'hi ha moltes i molt ben preparades, però ha estat una il·lusió poder-la guanyar i veure que bueno, pots treure'n un benefici important per la teva ADF.